Estàs interessat, interessada per l'actualitat informativa? Quins àmbits t'interessen més? Política, cultura, societat, esports? Sí, bueno, la veritat és que estic interessada i m'agradaria informar-me més de la Com Inform, i el que més m'interessa és cultura i política i societat. Esports, no gaire. A través de quins mitjans t'informes de l'actualitat mundial? Pues m'informo a través de les xarxes socials, sobretot. Vull dir, qualque diari que té xarxes socials, però les segueix, i a través de les xarxes és on més m'informo. I a través de quins mitjans t'informes de l'actualitat de Mallorca i les Balears? Bueno, pues amb els comptes d'IB3, amb els de Balears, amb comptes d'entitats particulars que publiquen qualque notícies, com ara Joves, com ara sobre cultura balear, o que publiquen notícies, pues allà entro i allà llegeix articles i tot això. I esteu la mitja mil a través de quin canal s'ho informen? Jo diria que també de les xarxes socials. I a les xarxes socials, a quines hi ets, a quines te serveixen per informar-te i a quines ets més activa? Som més activa a Instagram. O sigui que més me serveix per informar-me és Twitter. En general, tu i les teves amistats, com formeu la vostra opinió sobre l'actualitat? Jo crec que primer ens informem d'estímuls externs, de lo que veiem per la televisió, lo que veiem a les xarxes, lo que veiem a les notícies, i després, supos que un moment que quedem, pues, ho posem en comú o comentem les notícies, i a partir de comentar-ho, pues, creem la nostra opinió. Quina importància té per tu la llengua a l'hora de triar un mitjà? Molta. Molta, vull dir, si jo vaig com mitjà ja directament no fa cap notícia en català, no se dirigeix en català, no fa cap entrevista en català, jo ja aquest mitjà ja veig per on va i ja el descarto un poquet. I coneixes de Balears i una Mediterrània? Sí. Què li demanes i què t'agradaria que tingués un mitjà de comunicació? Pues m'agradaria que estàs bastant actiu, vull dir, i que cada dia publicar notícies sobre el que passa i no sé què li pot demanar un mitjà de comunicació. Vull dir que no sigui, que se posicioni, bueno, que sigui un poc partidari de les meves idees, vull dir, no llegiré diaris o notícies que se posicionen totalment en contra dels meus ideals, vull dir, no sé. Segueix que els mitjans que veig que estan un poc d'acord amb el que jo penso.